Els Mossos d'Esquadra han detingut el presumpte responsable de l'incendi d'una parcel·la a la urbanització de les Pinedes de l'Armengol, a la Torre de Claramunt. L'home de 46 anys, de nacionalitat espanyola i veí del municipi, hauria calat foc intencionadament a la parcel·la el passat 15 d'agost, cap a la una del migdia, moment en què es va iniciar un incendi que va cremar més de 2.600 hectàrees de vegetació. La ràpida actuació dels bombers va evitar que es causessin danys majors. Les investigacions han determinat que l'incendi es va originar de forma intencionada i, tot i que el Codi Penal fixa condemnes de 10 a 20 anys pels causants d'un incendi que posi en perill la vida o la integritat física de les persones, el detingut ha quedat en llibertat amb càrrecs al no tenir antecedents. La Torre de Claramunt, on està situada la urbanització de les Pinedes de l'Armengol, és considerat municipi d'alt risc d'incendi segons la legislació vigent.